Veu aquí dos volums de l'obra Acciones Populares, Contribuciones de Derecho Público y de Derecho Privado, que recullen 58 contribucions que fan especial referència al dret públic romà, encara que també hi ha qüestions de dret privat. El dret públic podeu trobar temes de dret fiscal, de dret administratiu i també de dret medioambiental romà, i de dret privat hi ha una variació de temàtiques que van des del dret de successions fins al dret de família, etc. I per últim també s'ha introduït un aspecte processal que fa referència a les accions populars, fruit d'un projecte de recerca que estem desenvolupant un gran nombre de romanistes que hem participat en aquesta obra. Aquesta obra va néixer arran d'un congrés internacional que es va celebrar aquí a la Facultat de Dret i també al Col·legi Notarial de Catalunya sobre aquestes matèries.